Els Catarres han tret nou àlbum, Diamants, i avui els tenim aquí al backstage de Flashback. Roser i Eric, què tal, com esteu? Molt bé, molt contents molt d'estar bona aquí. nit. Ens falta el Jan, Ens falta, està malalt, pobret. No Està pot malalt. venir, sí. però bueno, el 22 d'abril, que és el dia del concert del Sant Jordi Club, arribarà, serà i estalvi. Encara que estigui malalt, vindrà. Perquè l'arrossegaré, no, i tant, estarà bé. Si demà ja estarà bé. Porteu 3 anys sense fer cap bolo, si no calculo malament, o menys? 2 i mig. 2 i mig. Sí. 2 i mig. 2 i mig des del final de gira i gairebé 5 des de l'últim disco? No, 2018, 4 anys. Clar, és que l'any de 4 pandèmia fa mal, eh? Sí, sí. Perquè ja A mi se'm barregen. Els 2 anys aquests de pandèmia se m'estan barrejant molt. Són com anys d'agost, al final. Compten com a 7. Sí, s'han fet llargs, eh? Doncs 4 anys que no sabeu què és treure un disc. Ara que heu tornat a treure aquest disc que ja ha sortit, el de Diamants, com ho esteu vivint? Molt bé, molt contents, estem super agraïts de ja que finalment hagi arribat aquest moment, perquè portàvem molt temps volent ensenyar les cançons. De fet, és això, nosaltres vam parar només per un any, en teoria havíem de començar a girar el 2021, i vam allargar-ho per la pandèmia. Llavors, des de fa molt temps ja que tenim les cançons bastant preparades, i sí que és veritat que al principi les teníem muntades d'una manera, i el fet de que se'ns hagi allargat aquest peron hem pogut entrar moltes més vegades a l'estudi, anar-les repassant-les, anar-les revisant, i al final ha quedat un disc molt diferent del que havíem plantejat al principi, però estem supercontents perquè, mira, al final no hi mal que per bien no venga, no? Llavors, si no haguéssim tingut tant temps, tampoc ens haguéssim dedicat a fer tanta producció, no? I ha estat un gran descobriment, no?, de que poguéssim dedicar-hi tant temps i buscar nous sons, noves maneres de vestir les cançons. Però no us ratlla una Estem mica el molt fet de tenir allà les cançons fetes, Sí, tornar a és una l'estudi de bomba. gravació, voler treure-les? Sí, és una mica malaltís al final, eh? Tot i que hi ha cançons que s'han quedat molt semblants a com eren d'inici, eh? Alguna gairebé igual que va sortir de la maqueta. Un parell, de fet. I altres que sí que les hem canviat fins a 3 vegades diferents. Tant de rato heu tingut a l'estudi que heu tontejat Sí. amb l'autotune, fins i tot. Fins i tot hem tontejat amb l'autotune, que abans ens ho comentaven, en un comentari que hem llegit abans, que hi havia un noi que no li agradava. No li agrada, està trist. No, tot està és molt, decepcionat. molt bé, però aquesta no, perquè té autotune. Diu, però és un efecte, al final el posem una mica com si fos un efecte més, no? Com qui posa una distorsió en una guitarra, no? Pues el metal, al final és un efecte, no? Però és molt divertit l'autotune, diuen. Jo no he Sí. cantat mai, però diuen que és molt divertit començar a cantar amb autotune. És molt divertit perquè t'ho fa fàcil tot, al principi. Jo crec que primer la gràcia és saber-ne i després, bueno, saber-ne. Fer el que vulguis, no? Al final cadascú fa el que saber-ne. vulgui. Però vull dir que la gràcia per mi és utilitzar-lo amb certa mesura. Sense embogir. Sí, sí. No direm exemples. Bueno, és que depèn de l'estil. Hi ha estils que funcionen molt bé amb l'autotune. Nosaltres no seria el nostre estil. Porteu 10 anys junts. Veu treure 11 el llibre. ja. 11, de fet. Ara 11. Clar, nosaltres la idea era tornar a la carretera amb 10 anys de Catarres. El que passa que tornem al tema de la pandèmia, Sí. se'ns ha allargat i són 11 I com us anys. porteu? Molt bé. Fatal. De fet, el Jan no ha vingut perquè s'ha enfadat amb el tema de Exacte. l'autotune. Està enfadat. No, sí. No, ell és molt... A ell li agrada provar coses noves, no et pensis. No, ens portem molt bé. Molt bé, sí. Sí, El realment disc som és- 3 germans al final. Sou com germans, eh? Home, clar, és que després d'11 anys us porteu... Que els germans també a vegades... T'anava a dir, després d'11 anys, si no et portes bé, no... Hi ha algun problema? No aguantes, aquí. eh? El disc està molt bé perquè el disc físic té una mena de rasca i gana, per entendre'ns, que és com allò que tu rasques i surt el que hi ha darrere, i us heu dedicat, disc a disc, a ficar un diamant. Fins a 10.000 vegades. 10.000 discos. Sí. Sí. I molt temps lliure hem vist, entre que us fiqueu amb l'autotune i ara ficar precisament diamantets. tot el que ens vam estalviar afinant Sí. ens ho hem fet... No. Són moltes hores. El que passa que ho hem hagut de fer una mica contrarrellotge, perquè, com sempre, encara que haguem tingut 2 anys, Sí. ho hem acabat acabant tot a l'últim minut. No? I això des de la discogràfica han estat molt contents, també, que els enviéssim tot el material a l'últim minut, també. Sempre els posa superfeliços. Sí. I ens han enviat els discos. Clar, això hi ha un procés de que primer els hem d'enviar un disseny, ens han de tornar el disc sense muntar, diguéssim, només les làmines de cartró, Sí. i llavors nosaltres les personalitzem. Les tornem a enviar perquè les muntin, les plastifiquin, etc. No? Això és un procés llarg i llavors nosaltres vam tenir un parell de dies de contrarrellotge dibuixant. Però en quin moment se us acudeix això? Pues això se'ns va acudir el primer disc que vam fer fa 11 anys, 10 anys. Se'ns va acudir una miqueta perquè era el moment de l'expansió màxima del pirateig, no? I també nosaltres sempre havíem tingut la filosofia de regalar la nostra música per la nostra pàgina web, i en principi no teníem discogràfica. Llavors vam fitxar per una discogràfica i ens va dir, home, si regaleu la vostra música no vendrem cap disc. I vam dir, sí que en vendrem, perquè nosaltres, encara que la gent l'escolti gratuïtament,
volem donar-li un plus per a algú que el vulgui comprar, que vulgui recolzar el projecte, i llavors ens va acudir això, no? De personalitzar cada portada a mà, i portem tots els discos doncs, amb totes les portades personalitzades. I darrere de tot aquest rasca i gana hi ha un missatge que no sé, com una cosa. Jo no sé què és. Sí. Hi ha una frase. Una frase. Per mi no és tant el que diu la frase, per mi és més la metàfora, de que sota de les... O sigui, si vols descobrir el cor, o la frase en aquest cas, hauràs de sacrificar una part de la superfície. O comprar del dos dibuix. discos. O comprar 2 discos, que també és una molt bona opció. Exacte. Què us passa amb el número 11 i 22? Això és una obsessió del Jan? És una obsessió col·lectiva? És una obsessió, ja crec que és col·lectiva ara. Val. Va començar una mica amb jo i en Joan quan anàvem a l'institut. I és una cosa que... El típic que t'obsessiones amb veure un número o una hora, no? Que sempre coincideix que mires l'hora. I nosaltres sempre coincidia amb el 22 o amb l'11, no? I les hores, els números del carrer, de les cases, 1000 coses, no? El número de lletres del grup... Quan t'hi comences a fixar, el comences a trobar tot arreu, no? Oi que els catars té 11 lletres, em sembla, si no m'equivoco. Hi ha 1000 coses, no? I les coincidències aquestes, i al final fa una mica de iu-iu i menciones. Tu, Roser, també estàs dins d'aquesta narrativa? O Sí, què? sí, Ara és ja que sí. sí. Ara ja O sigui, És que vosaltres Dins de la potser religió. ja hi sou, ara. Ara exacte, ho començareu a veure ja tot veureu, arreu. Tot el A l'11 i el 22 a tot arreu. Sí. De fet, he mirat a Flashback totes les cançons que han sonat fins ara i Diamants és la 11a cançó. En sèrio? Sí, mira, Flashback han sonat Jennifer, Rock and Roll, Perfectes, Vull estar amb tu, El món és teu, En peu de guerra, Estels al vent, Fins que arribi l'alba, una cançó que em parla de tu, que va ser la número 10, i la número 11 és Diamants. Fortíssim. Ho veus? I he sumat tots els números i dona 4 en 22 segons. No, sí que he sumat tots els números, però no dona cap mena de 22, però sí que és la 11a cançó. Sí. Pues mira, veus? Ni ho sabíem. I fa iu-iu, Hi ha alguna aquí, Està passant alguna Hi ha cosa. algo, hi ha Després, algo, hi el ha concert de tornada és el 22 d'abril al Sant Jordi Sí. Club. Sí. El dia abans de Sant Jordi. Sí. Sí. Per alguna raó en especial ha caigut així? No, ha caigut així. Nosaltres no vam triar Sí. aquesta data. Ens va caure el 22 i vam dir sí, és que ha de ser aquesta. Vull dir, no... Ja ens agrada. Estem parlant amb els catarres aquí al backstage de Flashback. Hi ha algú que li encanti l'ukelele? Bueno, no és Perquè hi ha com bastant ukelele. És un guitarrele, tècnicament. Un guitarrele? Per què? Perquè no és un ukelele. Vale. Un ukelele té 4 cordes, un guitarrele té 6 cordes. Vindria a ser una guitarra reduïda. Perquè el Sergi Ferrer opina que l'ukelele no és un instrument. I em reafirmo. O sigui, que està molt bé, és com una bici amb rodetes per aprendre, saps? Però no pots fer el Tour de França amb una bici amb rodetes. No. Llavors, ell està molt orgullós perquè toca l'ukelele, i jo li dic sempre que sí que està molt bé per fer-te la foto, per Instagram, però no és un instrument. No? Un ratet. Sí, home, és que depèn. Com tot, l'ukelele el pots tocar molt bé també, i té la seva dificultat. De fet, els nens ara, com no poden tocar la flauta perquè hi ha Covid, comencen a tocar ukeleles. Home, però jo penso Mira, que estàs més agraït, no? és un upgrade, no, això? És que Perquè l'ukelele la és flauta... un gran que instrument. de la flauta ja en parlaríem un altre dia, també. Sí. vull dir que... Ara és el moment de fer un petit joc. Tenim avui el Jan malalt, aleshores estem la Roser i l'Eric dels Catarres. Aleshores, la Clara té el joc dels punyals. Exacte. Us farem algunes preguntes i vosaltres heu de dir qui de vosaltres és més X. Ara ho descobrim. I el Jan també juga, encara que no hi Sí, sigui. li podeu donar les culpes de tot. Doncs va, Va. fem-ho així. Sí? és el que Comencem amb el més fluix de tots, o sigui, podeu estar tranquils. Qui és el que fa sempre tard? En Joan. Joan, Sí? No es pot defensar, a veure, jo crec, sent realistes, tots fem tard. Però jo ara faig més tard que abans, perquè m'he acostumat a que... Tu tampoc ets d'anar molt a l'hora, O sigui, m'he acostumat a que siguin d'anar molt tard, doncs llavors jo també vaig sumant aquesta d'allò i arribo tard, també. Clar, Però perquè ell és exagerat. horrorós, En Joan no? guanya. Arribar Sempre. massa aviat i esperar els altres, no. Això. El màxim que ha fet tard, Però el Jan. això ho fas un temps, però ja quan t'has d'esperar cada vegada, doncs no. T'imagines que arriba ara? Perdó. Exacte. Més punyals. Qui és el més desendreçat? Més desendreçat. En Joan. O, sí, sèrio? O jo. O tu, Sí. però bueno. Bueno, estem allà, Estan allà, sí. Sí. No ho sé. Tu segur que no. Bueno, jo tinc endreçat tot menys el cotxe. El cotxe el tinc molt brut, la veritat. L'he de netejar, Sí. Doncs mira, ara ja saps què pots anar a fer. Qui és de vosaltres el més romàntic? Hòstia. Crec que en Joan. Què passa, el Joan ho és tot, o? És que en Joan és molt intens, llavors té... Però jo crec que... Romàntic? Bueno, no sé. Tu... Bueno, tu també ets molt romàntic. Clar, jo Tu també estàs ets una molt mica ofès ara romàntic, mateix, és veritat, és perquè veritat. Tu no és gaire... Adrià. La que menys és tu. Poder sí, oi? Tu volies que et diguessin a tu. No. Sí. No, a veure, l'Eric és molt romàntic, és molt cuqui. És que depèn de per què, no? És com... Qui fa les millors cançons d'amor? L'Eric Vergés. Doncs ja està, aquesta és la resposta i la donem per vàlida. Més punyals. Qui és el més Peter Pan?
En Joan. És que és veritat, és veritat. Això no pots dir que no, Eric. Sí. Amb tot el carinyo, Joan? Sí. És Més veritat, punyals és pel que Jan? si estigués aquí ho diríem igual, eh? Sí, eh? Sí, segur, eh? Sí. Que després no ens truqui queixant-se. Qui ho va passar pitjor a la Índia? El Joan, també. No, Hòstia, no ens ho sé, va ens passar ho passem molt bé tots, no? És la que no Índia? ens ho vam passar pas gens malament. Quant temps vau estar? Perquè vau estar fent gira el 2018 i un dels llocs era la Índia. 15 dies o així, no vam 15 estar? dies, O sí. 10 dies, no aproximadament, sé ara. Sí. Va ser molt intens, molts vols interns, fa molta calor, molta a la calor, Índia. molt agòbio, molta gent. Sí. I, bueno, vas també preparat mentalment per lo que vas a fer, no? Vull dir que al final era com unes vacances amb 4 concerts barrejats per allà i va ser molt divertit, la veritat. Haver de Em sembla bé. reconquerir un altre cop com la gent, no? Que no et coneix de res, ni t'entén, i li has de parlar en anglès, amb un anglès que, bueno, és el que és. I el seu tampoc és que sigui l'hòstia, eh? No. Llavors, va ser guai, va ser maco. I l'últim punyal. Qui odia més el nom del grup? Ah, bueno, això potser jo. Tu l'odiaves. Jo l'odiava, ara ja està, ja el tinc molt És que després integrat. d'11 anys ja el tens assimiladíssim. La Roser, quan vam començar, volia que ens diguéssim els pardals. Home, els pardals. Aquí A mi tothom sempre m'agrada, fa un eh? silenci, del plan... Heu esquivat una mal bona gust. bala, potser, eh? Exacte. Home, és que els pardals era com de grup d'animació infantil. Aquesta tarda al poble, a la plaça, els pardals. Amèric Vergés. No, Estem al backstage de Plaja amb els Catarres i ara és el torn del Sergi Ferrer. Abans de que comencis amb l'OnlyFans, que és secció dedicada als comentaris que els fans de Catarres els hi fan a ells, hem de dir que el Sergi i l'Eric jo crec que s'assemblen molt. No sé com ho veieu Sí. la resta, eh? Jo crec que... Ah, ho tenim, sí. Sí, Això ho penjarem al nostre Instagram. El que passa és que ara m'has dit que portes el cabell llarg abans. Jo abans portava el cabell igual que tu, amb un monyo recollit. Fallo, eh? Haver-te'l tallat. Ja, ho arribo a saber, però és culpa d'ell que em va trucar massa tard per fer el programa. Jo ho veig igual, eh? Jo ho veig molt fort. Sí, de fet, vam penjar una foto Sí. on jo imitava una expressió teva en una foto per promocionar alguna cosa. No, no sé. Les Montses ens van dir Això, originalment que us semblàveu molt. I vam Sí. fer la foto per comparar i éreu clavats. Sí, sí, sí. Jo no ho veig, però també, clar, un mateix es costa de reconèixer. Tu, Roser, que ets més objectiu. Clar, jo crec que el que s'assembla molt és com el pentinat que portaves tu abans, no? Sí, igual amb el pentinat de... Clar, és Sí. que ens hem trobat el moment històric equivocat, perquè Exacte, jo portava sí. el cabell com tu quan tu el tenies curt. Va haver un moment en el temps que érem iguals. Érem iguals. Haguéssim Era la mateixa creuat persona. I per poc estem a la Índia al mateix moment també, perquè més o menys així. Ah, sí? Imagina't el tio a l'indi dient, però si aquest estava ahir a Mumbai. És moment de l'OnlyFans, fet aquest moment de semblances raonables, que és la secció amb tots els comentaris dels fans. Doncs he trobat coses curioses. Sou bastant actius en xarxes, he vist que moltes vegades responeu i feu like, llavors he anat als que no tenien like vostre, per tant, espero que siguin sorpresa o que no us hagin agradat. A veure... Per exemple, trencant fronteres, no? El Joe, que diu: jo sóc anglès, acabo de començar a aprendre català i m'agrada aquesta cançó, m'agradaria poder entender tot. Home, aquest té un like, no? Per què no té like? Per què no en té? No, Ens l'hem oblidat. Estàveu signant diamants a la portada. Podria ser. Sí, sí, no sé, maco, no? molta gent ens Joe? escriu, que ha Joe, après vols dir que català. sí? Joe, molts comentaris de gent de fora de Catalunya, Sí, per la gramàtica, entenc jo que fora de Catalunya, que deien que estaven aprenent català amb cançons O de nostres. l'Hospitalet. Bueno, sí, sabem és fora de mai. Catalunya, al final. Això ho has dit tu. Això ho he dit jo, eh? No, ens hem trobat a molta gent de fora, realment, que ens ha comentat: hòstia, sí, estic aprenent a parlar català, gent que parla el català millor que nosaltres i tot. Vull dir que trobes gent de tot. Sí, I sí. gent Més OnlyFans. de molts llocs. Per exemple, mira, una noia que diu: la noia que surt amb la nena petita era la meva professora de primer. Ara us dic en quin vídeo era. Què vol dir? Com? Ara us dic en quin vídeo era. La nena d'aquí? La nena diu: la noia que surt amb la nena petita Sí? era la meva professora de primer. Això és un videoclip, estem parlant, I sempre me'n recordaré que a classe em deia no Jennifer perquè em dic Jennifer. Home, sí, ho devia passar malament, pobre. Aquí està. Però, i el videoclip? Fins que Era el arribi videoclip de l'àlbum. Jennifer. Ah, de Jennifer. la noia que surt... No, amb deu la... ser del videoclip de Fins que arribi l'alba, això, igual, no? No, diu que és el de Jennifer. És el de no? Jennifer. Ah, el de Jennifer. També que pot ser que la La noia s'hagi noia que equivocat surt- al comentar el videoclip. Però pot ser No, que és que no surti entenc res. una persona que surti de fondo. Ella diu que pel la carrer. noia que surt amb la nena petita, una nena petita que surti a un videoclip vostre, Clar, és que jo estic Sí. pensant en Fins que arribi l'alba. No, però Doncs- Jennifer sí que surt la Duna, que surt fent Sí. de Jennifer quan és petita. Ai, però la no surt seva cap, mare cap... sí que és profe, però no surt allà. Ah, clar.
Però no surt en el videoclip No. la mare. No, però diu que era profe seva. Sí, Clar, sí, clar, clar. sí, Doncs és això, ara ho he això. entès. Molt bé, molt bé. Ens ha costat, Sí, Que li vau destrossar la infància, ja està, no passa res. Bàsicament El era, resum és aquest. exacte, era una crítica perquè aquesta noia va estar un any o dos o tres. Jennifer! Sí, Ja, sí, pobra, sí. pobretes, jo això ho reconec, Em sap greu. Un error de càlcul, hi havia més Jennifers de les que pensàveu. Per exemple, comentaris com el de l'Anabel, que diu «L'he descobert, una cançó vostra, sonant a la ràdio, aquesta cançó és preciosa, se us trobava a faltar». Quina ràdio creieu que podia ser, on sonava? Home, devia No ser ho sé. Flashback, no? Ah, vale, és Molt que bé. si no... I a més, ho ha fet mirant el logo que tenim aquí ficat en el hall de la ràdio, ho has fet molt bé. No volia equivocar-me de ràdio, M'han dit, posa això i si no ho diuen bé no segueixis-la. Més comentaris. L'Àlex, que diu «M'encanta la vostra cançó, l'únic inconvenient és quan parleu de l'espanyol. Som pocs, però n'hi ha que som catalans i ens estimem Catalunya». Això és Algun hi ha, però... No tants, sé. Hi ha algun. M'han dit. Però, no, a veure, és una broma, aquesta cançó, per favor. No, hi havia molta gent també fent pedagogia i dient «Home, no t'enfadis, que és una broma sobre els tòpics». Jo crec que ja ho saben. Això els de l'espanyol ho fan molt, també. Ai. Sí, i mira el Barça avui. Bueno, ara ja comença a remuntar una mica, però... Sí, tampoc està... No estava tampoc ara per anar de guais. No. Després, a la cançó... Clar, hi ha anat els vídeos de fa 10 anys que teniu penjats a YouTube, que són els bons. Vale. Gràcies. Diguéssim que hi ha hagut una millora. No. Dediquen més pasta a fer els videoclips Sí, ara, però com millor és el videoclip, els comentaris són més «Ostres, m'agrada Clar. molt, sou els millors». I jo he anat a baix. Que la Sí, gent sí, estima sí. molt Catarres, no hi ha gaire hate. Clar. Per A això veure, on has anat a parar? una persona de fa 10 anys que us comentava ja era superfan. Llavors, el Jan, hi ha un comentari que ell mateix diu «Ui, que quasi s'escapa l'ocellet pels pantalons, portava la bragueta oberta». Hòstia. A quin videoclip aquest, el de Jennifer? Això- No. Sí, Ah, sí, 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 Jennifer? jo sé, sí, és veritat. Em sona aquest, em sona. Clar, li Però volia és que comentar... anava, si fixes, anàvem amb cinturó i tirants, el qual és bastant loco. Molt redundant. Sí, Sí, és redundant. Molta por a que se us caiguessin. els I la pantalons. bragueta oberta. Sí, bueno, això són coses seves. I s'ha de respectar. S'ha de respectar la seva cultura. Després tenim un comentari del Marc Serrats Grande, que diu comentar-li als catarres que tenir diamants als ulls ha de cardar un mal insuportable i desitjaries estar mort. M'encanta el comentari. Sí, no ho sé, no m'ha passat mai. En tot cas, dir-li que és una metàfora. No sé si... Clar, no Sí, sé ho ha si ell ho pillat. haurà provat, de dir, ostres... Aquell dia no va anar a classe. No. Oxblacky, que va una mica perdut, i diu no me acaba de gustar la canción XD, ja et diu el nivell de la persona, si posa XD. És com antic, no? XD. És de la I nostra diu- generació, sí, Eric. Clar, en vídeos antics, però hi diu no sé qué le ha dado ahora a la gente por los putos Manel. Hòstia, nen. Perdudíssim. A veure, Molt. com Sí, va pensàvem això? que érem els Manel, nosaltres. Sí. Bueno. I llavors suposo que que no per és això és no que li encaixava la cançó. No Diu, són ni el mateix número, que diu, bueno, és que si són 4 o 5, no, però és que no són ni el mateix número de No, persones, no. Bueno, doncs... no ho sé. Felicitats. Perdó, no? Per no Perdó per Perdó no per no ser ser Manel. Manel. No. Sí, clar. Ja està. I l'últim comentari. Us ensenyen una mica com el vostre ofici és ser músics i algú que decideix fer-vos una mica de mansplaining, no? I dir... El Concufillo diu no n'estic del tot segur, però escoltant i mirant vídeos em dóna la impressió que el vers seria do sol i l'estribillo seria do la sol. El pont podria ser aguantat per al do, però no estic del tot segur i del punteo ni en parlem. Clar. D'acord, no. doncs ja està, si ho sap tot, ja que vingui a tocar, ja és Jennifer, està. també. Sí. No és una cançó difícil, tampoc. vull dir. No n'ha encertat ni un, però... Sí. Però bueno, està bé. Intentar-ho també forma part de l'aprenentatge. Sí, home, sí, Tampoc no. ho té gaire segur, Perquè diu, diria que do, la... Sí, i després diu del punteo ni en parlem, com dient, home, això ja sí que no m'animo No entenem. a desxifrar-ho. Els catarres que tenen nou àlbum Diamants, que han entrat aquí al backstage de Flashback a presentar-lo. Roser, Eric, moltes gràcies per haver vingut aquí. A Ens escoltem a vosaltres. Flashback. Moltes gràcies. Merci.